Estic al Pol Sud. Això que heu vist ara mateix va passar fa menys d'una setmana, el dia 4. I avui l'Albert està aquí, al plató de l'Infocar. Ha arribat el gran moment de xerrar amb el nostre convidat d'avui, l'aventurer Albert Bosch. Albert, benvingut i enhorabona. Moltes gràcies i molt content d'estar aquí. La primera pregunta obligada, com estàs? A veure, si li pregunteu al d'aquí dalt, al cap, us dirà que molt bé, molt feliç, molt content, eufòric. Si li pregunteu amb aquest, us dirà que està triturat. Triturat perquè li he fumut una pallissa que camino així tot tort, i s'ha de recuperar. Estàs recuperant-te i vas arribar a l'aeroport, vam veure com arribaves, i et retrobaves amb la teva família i amb els teus fills. Com se sent un quan es retroba amb els seus fills després de tants dies sense veure'ls? Home, és molt fort, és una emoció molt grossa. El que passa és que amb el que he fet, com estàs tantes hores sol pensant, ho havia visualitzat tantes vegades que em pensava que m'emocionaria més, però molt content. A més, els veus amb 2 mesos i mig, gairebé 3, han estirat molt i els veus estranys, no? Molt emocionat, molt content. Aquí a l'Infocar, i tots els nens de Catalunya estaven molt pendents del que feies, anàvem seguint-ho cada dia, i et van poder entrevistar, si ho recordes. Què et van semblar les preguntes que et van fer els nens que van voler saber de tu? Home, em van encantar, perquè a més allà eren molt divertides, molt fresques, i la que em va agradar més és aquella de com aguantes l'equilibri. Es pensaven que... Clar, ella és tot gel. De fet, jo molts dies estava que a sota meu tenia 2 quilòmetres de gel. 2 quilòmetres, imagineu-vos si hi ha gel. El que passa és que la part de sobre és gel com nevat i no patines així, és molt difícil patinar així, o sigui que la bota agafa perfectament. Agafa bé. Sí. Què s'aprèn, Albert, amb una aventura com aquesta? Uf, moltíssimes coses. Aprens moltíssim, a esforçar-te, a il·lusionar-te, a no queixar-te sempre, a superar-te, i realment a veure que les coses, si t'esforces mica en mica i tens clar cap on vas, al final ho aconsegueixes. Tu ara vas a escoles i els expliques la teva aventura, no? Què els hi expliques? I els nens què et pregunten? Com vas a una escola a explicar què és el que tu fas amb el teu hobby, amb aquest dia a dia? Home, a mi m'agrada explicar el dia a dia d'allà, el que es fa, les costums, però també m'agrada explicar, i els nens jo crec que ho capten, el que significa, no? Per exemple, què és l'Antàrtida. Imagina't un lloc, l'Antàrtida, un lloc que hi ha el 80% de tota l'aigua dolça del món. Imagina, coses així. 2 quilòmetres de gel de mitjana. Són coses impressionants. És complicat d'imaginar. I als nanos els agrada. A vegades després, quan fan preguntes, pregunten de l'aigua i tot, després pregunten, bueno, i com fas caca? Bueno, clar, també els agrada això, també els interessa com vas al lavabo, no? Coses d'aquestes, però bueno. Has passat quasi 50 dies sol, sense res, només de tant en tant una mica de telèfon i poca cosa més. Sí. En què s'arriba a pensar? És a dir, en què es pensa en tota aquella estona? Perquè et deus avorrir. Has de vigilar perquè moltes vegades t'arribes a avorrir. Si t'avorreixes, se't fa llarg, se't fa dur, et canses més, no et passa el temps. I a vegades, quan t'estàs avorrint, a mi m'agrada veure pel·lícules, no? M'agrada molt veure pel·lícules, me les faig. Vull dir, i busques un tema i de cada tema et surt una pel·lícula. Per exemple, una pel·lícula que vaig veure tot un dia, va durar com 5 o 6 hores, és tots els meus 7 cims, els cims que havia fet. I vaig intentar recordar dia a dia, cada dia, i te n'en recordes, cada dia què havia fet, amb qui estava, i és molt divertit, perquè revius coses. O a vegades pots dir, va, ara veuré, aviam, no sé, quants caps d'anys recordo la meva vida. I penses en els caps d'anys i ja veus una altra pel·lícula. Gràcies per venir a explicar-nos totes aquestes aventures, i més que preguntaríem i parlaríem amb tu. I, de veritat, que enhorabona per un repte tan important i ser el primer espanyol que arriba sense ajuda al Pol Sud, quan fa 100 anys que hi va arribar la primera persona. Doncs gràcies, de veritat, i molt agraït de compartir això amb vosaltres.